Després de l'èxit de l'any passat, enguany per segona vegada, el balcó de l'Ajuntament se torna a obrir. D'una banda, les falles, enguany seran 98 comissions falleres amb els seus 4 representants, les que tindran l'oportunitat de veure una masqueta des del balcó de l'Ajuntament, també a les juntes locals i també als veïns i veïns de València, els veïns i veïnes que amb els seus impostos fan possible l'activitat municipal, també incloent aquestes masquetades, i 360 persones de les quals tindran enguany l'opció de veure una d'aquestes masquetades al balcó de l'Ajuntament. Una iniciativa en la qual pensem que estem construint i aportant per a que la ciutadania de València sigui més segura aquesta festa i també aquesta casa, el balcó de l'Ajuntament, la casa de tots i totes.